Bon dia, estimades i estimats de tercer de primària. En el vídeo d'aquesta setmana anem a continuar repassant ritmes, però ho farem mitjançant la polirítmia. La polirítmia és una tècnica musical que consisteix en interpretar diferents ritmes amb diferents parts del cos al mateix temps. Per exemple, fer un ritme amb una mà i un altre ritme diferent amb altra mà al mateix temps. O fer ritmes diferents amb les mans i els peus. Esteu preparats i preparades? Això és difícil, Ànims! Per a seguir aquest vídeo correctament necessitareu alguna cosa sobre la qual percutir, com aquest moble que tinc jo aquí. O bé podeu fer-ho sobre les vostres cames, també. Aquests són els 3 polirítmies que us presente aquesta setmana. Mireu, s'han de fer primer amb la mà dreta i la mà esquerra i quan ja tinguem clar com es fan amb la mà dreta i amb la mà esquerra, ho farem amb les mans i els peus. La primera polirítmia és superfàcil perquè s'ha de fer el mateix amb la mà dreta que amb l'esquerra. És un ritme de negres o tas, és a dir, ta, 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 amb les dues mans. El segon polirítme és una mica més difícil perquè amb la mà dreta haurem de fer ti, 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 i amb la mà esquerra al mateix temps farem ta, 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 ta. En canvi, el tercer ritme ja és una miqueta més difícil perquè hem de fer amb la mà dreta tiqui, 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 tiqui. I amb la mà esquerra, ta, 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 ta. Després anirem canviant de mans, és a dir, fent el que tocava amb la mà dreta amb la mà esquerra i a l'inrevés, el que fèiem abans amb la mà esquerra ho farem amb la dreta i per últim ho farem amb les mans i els peus. Anem a practicar una miqueta. Primer ritme, amb la mà dreta, tas, i amb la mà esquerra, tas, d'aquesta manera. Superfàcil. Segon ritme, amb la mà dreta, farem ti, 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 i amb la mà esquerra, tas, d'aquesta manera. Tercer ritme, amb la mà dreta, ara farem tiqui-tiqui i amb l'esquerra continuem amb el ritme de tas. Així. Ara canviaríem de mans. Primer ritme. Segon ritme. Tercer ritme. Molt bé, practicarem ara una mica amb les mans i els peus. Primer ritme. Segon ritme. Tercer ritme. Molt bé, anem a fer-ho amb música, que és molt més divertit. Preparades, preparats, anem amb la música de Elvis Presley. Ritme 1. Ritme 2.
Ritme 3. Canvien de mans. Ritme 1. Ritme 2. Ritme 3. Anem amb els peus i les mans. 3 i... Ritme 2. I ritme 3. Ok. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a